A mi em va sorprendre molt que per seure's a una negociació demanin el cap d'algú. És a dir, jo crec que és al revés. És a dir, tu vas a la negociació i a la negociació demanes el cap d'algú. L'any 2016, després de diversos anys de sociovergència, la Conselleria de Justícia va passar a mans d'Esquerra Republicana. Aquesta nova etapa fou ben acollida per part dels treballadors després de les sospites de corrupció que sempre hi hagué al voltant de Germà Gordó. Ben aviat, però, els funcionaris van poder comprovar com Oriol Junqueras, obsessionat a saldar els deutes de l'administració i en accedir des de la Conselleria d'Economia a la presidència, es capficà el tancament de la icònica Model. Però amb les mentides que li va tocar dir en seu parlamentària al conseller Carles Mundó, un reputat jurista, no n'hi havia prou. Esquerra era novell en la gestió pública i calia dotar justícia d'ideologia, com també han fet a Ensenyament quan van recórrer a la Fundació Bofill i a Rosa Sensat. Com a secretari general i gran ideòleg es va triar Amant Calderó, del fill d'Ignasi García Clavel i cara amable de la seva dictadura entre 1990 i 1999. El primer acte públic de Calderó com a secretari va ser una ponència del professor de la Universitat de Barcelona, Iñaki Rivera, líder de diferents ONG de drets humans caracteritzades per la denúncia i fiscalització dels funcionaris, així com per la devaluació de la funció pública. Un Iñaki Rivera que havia estat vetat per l'antiga consellera Montserrat Tura. Aquesta hegemonia cultural comptava amb la inestimable col·laboració de diversos comunicadors. La Sindicatura de Greuges, encapçalada per l'incombustible Rafael Ribó, i el Mecanisme Català de Prevenció de la Tortura, presidit per Jaume Saura, completaven un lobby que en el context de govern en minoria necessitava de suport, més o menys puntual, de dues forces polítiques, Comuns i la CUP, la qual va legislar la nefasta circular 2/2017, referida als interns que presenten més perillositat i que fou condició indispensable per a la investidura de Carles Puigdemont. L'increment en els índexs d'agressions a funcionaris fou immediat, però el govern d'Esquerra, com sempre, s'estimà més plantejar escenaris de debat ficticis abans de fer autocrítica. A través de fraudulents informes del Comitè Europeu de Prevenció de la Tortura, orquestrats per Iñaki Rivera, es devaluà la imatge tant del model català com dels funcionaris. L'administració va instal·lar més càmeres a les presons, les quals van corroborar la crescuda de les agressions als treballadors públics. La judicialització de la política semblava una oportunitat per donar visibilitat a la problemàtica patida pels funcionaris, però lluny d'això, les agressions s'incrementaren i l'hegemonia cultural s'havia convertit en l'interlocutor de presons davant la societat al mateix temps que s'havia consolidat. El Covid-19 no va fer més que posar de manifest la mala gestió d'aquest departament, que havia de fer front a una sobrepoblació de dones i homes en les presons catalanes originada pel tancament de la Model. El nou govern de coalició de Pere Aragonès donà bones notícies als funcionaris. Esther Capella deixava la conselleria i fou substituïda per Lourdes Ciuró de Junts per Catalunya. Ciuró, que sense els presos polítics esperava trobar-se una conselleria fàcil, va descobrir ben aviat l'estat d'abandonament en què es trobaven els funcionaris, així com una circular enverinada en matèria de contencions que Esquerra Republicana havia aprovat poques hores abans d'abandonar la conselleria. Tot i que Lourdes Ciuró va posar-hi bona voluntat, va patir moltes pressions per no cessar Amant Calderó i va estar sotmesa a una constant fiscalització de l'hegemonia cultural que encara era forta a justícia. Una crisi de govern va provocar l'arribada de Jaume Ubasart per substituir Lourdes Ciuró al capdavant de la conselleria. La condició que Ubasart tenia com a membre d'Irídia no augurava res de bo per uns funcionaris que aviat van sofrir un nou increment d'agressions. L'hegemonia cultural, que mai no havia estat foragitada del Departament de Justícia, recuperà amb Esquerra Republicana l'any 2022 Paula Montero i Amant Calderó. Les agressions, que eren relativitzades per Ubasart i Calderó, culminen amb un cap d'unitat colpejat a Brians 2, després de rebre un cop al cap en haver estat empès per un intern. Aleshores, Calderó aconsegueix que els sindicats signin un acord de mínims en matèria de seguretat que ell mateix s'encarregà d'incomplir. Com era d'esperar, les agressions augmentaven. L'administració s'escudava en el Covid i les malalties mentals, i l'única estadística que els importava feia referència a les contencions mecàniques. Només es va prendre una mesura, pressionar els treballadors per a no fer contencions mecàniques, quan en realitat aquestes són una conseqüència de la perillositat de determinats interns. En aquest context de negacionisme es va produir l'assassinat de la Núria, quan els funcionaris portaven mesos advertint desesperadament com podia acabar aquesta espiral.
No són a debat ni el model català ni els drets dels interns. No és casual que després de 40 anys s'hagi produït el primer assassinat d'una servidora pública. Negociar amb l'hegemonia cultural és blanquejar el seu passat i justificar el seu futur a presons.